Sabíem del cert que la Laika només tenia un bitllet d'anada. La ignició va ser tot un èxit. La gata havia aterrat sense problemes amb un vehicle com cal i es va convertir en una heroïna nacional. Vaig anar a Sukhumi a operar els simis. Els havíem d'amputar la cua perquè estiguessin més còmodes durant el vol. Aquesta mena d'investigació no es podia fer amb humans per tot un seguit de motius. Regió d'Astrahan, base de Kapustin Yar, les 4 de la tarda del 22 de juliol de 1951, últims minuts abans del llançament de l'R-1. L'atenció de tots els presents, dissenyadors, enginyers, personal sanitari i militars, es concentra en aquestes dues gossetes. Les gosses porten una roba especial, amb transductors incorporats. Ara les fiquen a la cabina de tripulació. Korolev dona les últimes ordres. El sol surt per l'horitzó i, en aquell mateix moment, el coet s'enlaira. A bord hi van les dues primeres cosmonautes de la història, les gosses mestisses Desi i Tsigan. Gossos a l'espai. Aquestes són les úniques imatges del primer vol espacial de les dues gosses. El pes de la gravetat es nota des del començament. Als animals els costa mantenir el cap dret. A hores d'ara, el seu pes s'ha multiplicat per 5. El ritme cardíac, 550 per minut, és 4 cops superior al normal. S'ha arribat a la gravetat 0. A partir d'ara serà més fàcil pels animals, ja que s'ha acabat la càrrega de la gravetat. Estan a una altura de 88 quilòmetres. El cap se separa del coet i es dirigeix a la Terra. Vam fer una construcció que permetia que els gossos volessin durant més de 100 quilòmetres dins els coets. Llavors sortien catapultats cap avall i aterraven amb el seu propi paracaigudes. El gran paracaigudes blanc va aparèixer 15 minuts després de l'enlairament i la càpsula va aterrar amb els dos animals a dins. Tota la gent del centre espacial va córrer cap al punt d'aterratge. Es veien dues cares canines rere el vidre. La Desi i la Tsigan eren vives. Sergei Pavlovich Korolev va agafar una de les gosses, la Desi o la Tsigan, no me'n recordo, i es va posar a córrer amb els animals com si fos un nen petit. I llavors va dir, aniran amb el meu cotxe, les donaré jo personalment. I se les van portar amb el seu propi cotxe. El primer equip de gossos espacials es va començar a preparar als anys 40. Es veien tot de militars pels carrers i per les estacions, caçant gossos sense llar. Llavors els portaven a un edifici de prop de l'estadi del Dinamo de Moscou, a l'Institut Mèdic de l'Aviació i de l'Espai. En aquell edifici hi havia uns laboratoris de l'institut. Hi havia tot de baròmetres, centrifugadores, i també s'hi feien proves amb animals, proves d'alta capacitat de supervivència. Hi havia cambres d'aïllament, cambres anecoiques. Allà s'hi van preparar secretament els primers cosmonautes de 4 potes. Anàvem pels carrers de la regió de Moscou buscant gossos similars, de la mateixa mida i el mateix color. Eren gossos sense amo. Anàvem per la regió amb un superior i amb un conductor que m'ajudava. Quan trobàvem algun gos, el capturàvem, n'avaluàvem la mida i el sospesàvem amb les mans. Miràvem d'assegurar-nos que pesaven igual.
Havien de tenir el pèl curt i havien de pesar uns 5 o 6 quilos, perquè no podien posar més pes a la càpsula. No podien ser animals grossos. Necessitaven gossos de mida petita, de 2 a 6 anys i amb bona salut, esclar. A més, havien de ser mansos i pacients. Els gossos encreuats són més forts i físicament més sans i superen més bé les dificultats. Ja ens n'havíem adonat. En teníem de tots dos tipus, d'encreuats i de raça. Però era molt més fàcil treballar amb gossos mestissos perquè se'n sortien molt més bé. Alexander Seriapin, un jove del laboratori de cabines hermètiques i vestits especials, va rebre un encàrrec ben poc habitual l'octubre del 1950. Alexei Pokrovsky, el director de l'institut, li va demanar que creés un vestit pels gossos. Els que s'havien fet abans eren incòmodes i no quedaven prou ajustats per poder fixar els transductors als animals. Seriapin es va emportar l'encàrrec a casa. Aleshores va arribar Domsk, la mare de la meva dona. Va veure que jo cosia alguna cosa i em va preguntar: «Què fas?» Li vaig explicar que havia de fer roba pels gossos. «Doncs ho fas malament», em va dir. I va començar a fer-ho ella. Ens hi vam posar tots dos. I al cap de 15 dies ja teníem els vestits fets. El casc era fàcil de treure. Els gossos entraven dins el vestit, voluntàriament o bé per força. Llavors, es lligava bé el vestit especial i es posava aquí amb el gos a dins. El vestit especial s'enganxava a aquesta cabina i just abans del llançament li posaven el casc al gos i li engegaven el subministrament d'oxigen. Aquesta és la roba que van portar les primeres conqueridores de l'espai, la Tsigan i la Desig. El 29 de juliol de 1951, només una setmana després d'haver enviat la Tsigan i la Desig a l'espai, es va fer el segon llançament. Un dels membres de la tripulació va ser la Desig, que ja era una cosmonauta experimentada. El con de retorn, on hi havia els animals, es va separar a una altura de 110 quilòmetres en direcció a la Terra. La Desig ja sabia a què s'enfrontava en aquells moments. A 7 quilòmetres de la Terra, el paracaigudes s'obre i la càpsula aterra suaument. Després, la gent l'abraça i li donen salsitxes. La Desig ho sabia, això, però aquell cop la cosa no va anar bé. El paracaigudes no es va obrir. Al cap d'uns quants segons, la càpsula amb els dos gossos es va estavellar a terra. Van morir molts gossos. A molts enginyers de proves que treballaven amb els gossos i els cuidaven, els sabia molt greu que els seus amics no sempre tornessin. Això vol dir que l'espai es va cobrar les seves vides. Cada error i cada mort era un fracàs personal. Els que treballaven amb els gossos no els anomenaven mai material experimental. Un cop era a l'Institut Mèdic de l'Aviació i de l'Espai i un amic meu va arribar amb el seu gos. Jo seia i de cop i volta el gos em va saltar a la falda.
I, esclar, jo el vaig acaronar. El propietari el va sorprendre, que el gos em saltés a sobre. Jo li vaig dir que també m'havia sorprès. Que tens algun gos, tu? No, li vaig dir jo. Però abans treballava amb gossos. Sempre intentaven que els gossos estiguessin tan còmodes com fos possible. Els donaven menjar a l'hora, els raspallaven bé, els portaven a passejar i jugaven amb ells. Korolev, que era una persona molt estricta, feia els ulls grossos davant la manera com els tractaven i ell mateix els visitava cada dia. Els cuidava. Preguntava si es trobaven bé i si estaven ben alimentats. I el soldat li deia que els cuiners havien donat el millor als gossos. Sabien que ho havien de fer així. Tot era bo. I llavors, al vespre, anava a visitar els gossos un altre cop. A l'institut gairebé tothom tenia el seu preferit. El director, Oleg Gazenko, es va emportar la Julka a casa. Alexander Seriapin cuidava una gossa vermellosa, la Lisa. Per algun motiu, es va enamorar de mi. Cada cop que em veia, es posava a bordar i em feia manyegueries. I si algú m'empenyia sense voler, la gossa se li llançava a sobre. Quin animal més espavilat. Per què no l'envia a l'espai? No és mestís. No és mestís. No hi enviaria tot un campió? És massa tou. S'hi moriria. Mira'ns així, que et veiem bé. Que ets maco. Qui sap si la Lisa podria haver trobat una nova llar i podria haver sigut feliç. Però la seva història va tenir un final tràgic. Va morir en un llançament. A causa d'uns errors de càlcul dels enginyers, el seu coet va començar a volar de costat. Els motors es van reiniciar i llavors es va produir un accident. La càpsula on anava la Lisa va caure de l'ancoratge. I amb el cop es va trencar l'escotilla. Va passar a uns 30 o 40 quilòmetres de la Terra. Per això ho vam veure tot. Estàvem a uns 7 quilòmetres del punt d'enlairament, amb prismàtics, per veure-ho més bé. Vaig anar a buscar-la. Vaig agafar un sac i una pala i la vaig enterrar. I em vaig quedar allà, assegut, plorant. El 3 de setembre del 1951 havia de tenir lloc l'últim llançament de l'any des del cosmòdrom de Krasnoyarsk. Les tripulants havien de ser la Neputiovi i l'Smeli. L'Smeli havia de fer el seu segon vol, però no va voler, i es va escapar. Al vespre, quan el soldat va treure les gosses a passejar, l'Smeli va fugir pel bosc. La van buscar amb cotxes i amb helicòpters, però no la van trobar. Estàvem allà asseguts, el soldat, en Yazdovsky i jo. I el soldat va dir: a fora del nostre menjador hi ha molts gossos sense amo. Potser en podríem capturar un per enviar-lo a l'espai. Ens va semblar molt bona idea. Van agafar una gossa de la mida i el pes adequats, li van col·locar els transductors i li van posar el vestit especial. La gossa s'ho va prendre amb molta calma. L'endemà,
Aquesta amateur gens preparada va marxar a fer un llarg viatge. El llançament va ser un èxit. Les dues gosses van tornar sanes i estàlvies. Quan va arribar Korolev, es va adonar de seguida del canvi. Coneixia molt bé totes les seves gossetes. Li van haver d'explicar que no havien tingut cap altra alternativa. La gossa es va dir Zip, un acrònim de substituta de la gossa fugida en rus. El Kremlin es mirava els primers llançaments amb reserves. Després que haguessin mort uns quants animals, la continuïtat dels experiments perillava. Aleshores, la Unió Soviètica mirava cap a una altra direcció, el desenvolupament d'armes nuclears. Però Korolev va trobar un argument indiscutible. En una reunió al Kremlin, va dir que els Estats Units tenien moltes possibilitats de deixar enrere l'URSS en la cursa espacial. Els Estats Units havien començat a fer experiments amb animals al mateix temps. Molts científics alemanys, com ara Wernher von Braun, vivien als Estats Units des del final de la guerra i, a més, els nord-americans també disposaven de molts coets B-2 alemanys. Una part d'aquells coets van servir pels experiments de recerca biològica i també pels llançaments d'animals. Se sap que a finals dels anys 40, cap al 1949 o al 1950, van fer 4 llançaments amb micos a bord. Per desgràcia, tots van ser fallits. Tenien greus problemes amb el sistema d'aterratge i les càpsules s'estavellaven a terra. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0... Aquestes són les úniques imatges del primer llançament exitós. L'any 1952, els dos macacos Pat i Mike van fer un vol suborbital a bord del coet Aerobee i van tornar vius des d'una altura de 60 quilòmetres. Però els micos no recordaven res, ja que els havien enviat a l'espai narcotitzats. Les persones que van participar en l'experiment deien que ho havien passat molt malament amb els micos. Eren uns animals molt capritxosos i no paraven quiets. Arrencaven el cablejat i van fer malbé moltes idees. I per això els enviaven anestesiats, perquè estiguessin tranquils durant el vol. Per desgràcia, molts van morir per aquest motiu. Els investigadors nord-americans i els soviètics van avançar al mateix ritme durant els 2 primers anys. Però a finals de la dècada dels 50, la Unió Soviètica va avançar als Estats Units. El 4 d'octubre del 1957, la Unió Soviètica va llançar el primer satèl·lit artificial, l'Sputnik. El seu senyal, pip-pip, es va fer conegut arreu del món. Però ningú s'imaginava que en lloc d'aquell so el món podria haver sentit el lladruc d'un gos. Hi havia 2 satèl·lits preparats pel llançament. El conegut satèl·lit en forma de bola amb 4 antenes i el satèl·lit laboratori biològic, que havia de portar un gos a dins. Era molt més fàcil i ràpid crear un satèl·lit aerofar, i per això va ser el que es va enviar primer a l'espai. Tot just després d'aquell vol, Khrushchev va preguntar a Korolev si seria possible repetir el llançament per commemorar el 40è aniversari de la Revolució d'Octubre, però amb una finalitat científica, i que fos tan aviat com fos possible abans d'un mes. El Centre de Desenvolupament i Producció Científica Energia es va preparar el coet, que era reduït, perquè es van retirar totes les construccions que el separaven del vehicle de llançament espacial. El 3 de novembre del 1957,
en plena estepa del Kazakhstan, en un cosmòdrom nou que més tard s'anomenaria Baikonur, va tenir lloc el segon llançament d'un satèl·lit amb la gossa mestissa de 2 anys que es deia Laika a bord. Aquesta era la cabina de la famosa Laika. El pes era limitat. Necessitàvem 3 quilos. La vam encoixinar perquè pensàvem que la gossa volaria molt temps. Aquell dia, l'agència de notícies soviètica va informar del gran esdeveniment. Van citar l'equipament i els recursos que hi havia a bord i llavors van dir que també hi havia un compartiment segellat amb la gossa. Allò va ser una bomba. La foto de la Laika va sortir a tots els diaris. Tothom l'admirava i alhora estava molt amoïnat per ella i pel seu destí. La gosseta més solitària i infeliç, van escriure al New York Times el 5 de novembre del 1957. Els periodistes del diari nord-americà no sabien quanta veritat s'amagava en aquella frase. No estava escrit que la Laika tornés a casa. Feia un viatge només d'anada. La nostra Laika va viure 4 dies. Tot i que la distància era de 7. Durant aquells 4 dies, la temperatura dins la càpsula va pujar fins als 40 graus. No hi havia control de temperatura. Només un conducte de ventilació. La Laika estava condemnada, ja que el satèl·lit no havia de tornar a la Terra. Però va morir de sobreescalfament. La gent que va enviar la Laika a l'espai sabien que només tenia un bitllet d'anada. Quan discutíem coses amb els enginyers, els vam demanar que ho tinguessin en compte i que no oblidessin l'injector. Per si alguna cosa anava malament, poder demanar la injecció per sacrificar la gossa. La comissió espacial no va voler reconèixer que l'animal havia mort a causa dels errors dels enginyers i van ordenar fer el mateix experiment a la Terra. Es van sacrificar les vides de 2 gosses més en nom de la ciència. Mentrestant, tots els diaris soviètics discutien sobre l'estat de la gossa, que ja era morta. No va ser fins al cap d'una setmana que van dir que havien sacrificat la gossa. La notícia va crear una gran indignació a Occident. Moltes associacions protectores d'animals van protestar contra l'URSS i el Kremlin va rebre una gran quantitat de cartes indignades. Es va escriure que als comunistes no els importava res ni ningú. Vaja, ximpleries. Deien que érem monstres i que si fèiem això amb animals, que són éssers vius, podíem fer el mateix amb persones. Algú fins i tot va dir que hauríem d'enviar el nostre secretari general a l'espai i deixar-lo allà volant. L'alegria del vol de la Laika es va convertir en dol. Sobretot pels que havien preparat la gossa pel vol espacial i l'havien cuidat i hi havien jugat. La gossa els estimava i confiava, i ells la van enviar a la mort. Hi va haver gent que va plorar quan la van llançar, perquè sabien que no tornaria. Però la fama de la Laika no s'esvairà mai. Li van fer monuments i reportatges, li van dedicar llibres, fins i tot van fer segells amb la Laika i van posar el seu nom a grups de música. A finals dels anys 50, el govern soviètic va fixar un objectiu:
crear una nau espacial que pogués retornar el cosmonauta de l'òrbita a la Terra. Un cop més, van ser gossos els que es van haver d'enfrontar a les noves tecnologies. El 28 de juliol del 1960 va ser el dia fixat pel llançament de la nova nau espacial orbital amb les gosses Lisichka i Chaika a bord. Abans del llançament, Korolev li va dir a la seva preferida, la Lisichka, «Sisplau, torna sana i estàlvia». Però no va tornar. El coet va explotar 19 segons després de l'enlairament. 19 d'agost del 1960, les 15:44, llançament de la nova nau espacial orbital des del cosmòdrom Baikonur. Hi havia dues gosses a bord, la Belka i l'Estrelka. Van posar les gosses a les càpsules hermètiques. El sistema sanitari i el jaç ja existien, però el més important va ser la incorporació del sistema de factors humans: respiració, higiene, temperatura i ventilació. Les gosses van passar 24 hores en òrbita i van fer 17 revolucions al voltant de la Terra. L'endemà, el 20 d'agost, la càpsula amb les gosses va aterrar sense problemes a la zona occidental. Per primer cop, uns éssers vius havien entrat en òrbita i havien tornat a casa sants i estalvis, i això volia dir una cosa: l'home ja podia anar a l'espai. Al començament del vol, els animals tenien el pols per sobre dels 200 i els costava respirar. Però un cop la nau espacial va entrar en òrbita i va passar a gravetat zero, al cap de 10 o 15 minuts els animals van tornar a estar en les mateixes condicions que la Terra. Volaven i menjaven. Tot això ja ho havíem superat i ens vam adonar que a una persona no li hauria passat res. Aquelles gosses encara són famoses avui dia, mig segle després del seu vol. Als anys 60 estaven al cim de la seva fama. Eren més conegudes que molts personatges famosos de l'època. Vam sortir del cotxe amb les gosses a coll. Veníem aquí, a l'estudi Xabalovskaya, per participar en un programa de televisió on coincidiríem amb els espectadors. Quan vam ensenyar la Belka i l'Estrelka, Pan Clyburn era a la sala del costat. Quan va veure els gossos es va quedar parat. El va emocionar molt aquella trobada. Ens vam fer fotos junts. Oleg Gazenko, el director de l'Institut Mèdic de l'Espai, va organitzar una conferència de premsa l'endemà de la tornada de la Belka i l'Estrelka. Les estrelles van ser les dues gossetes. Després vam anar a l'avinguda Leningradsky i també al carrer Gorky. Les gosses anaven al meu costat. Es veien ben bé dins el cotxe, perquè anaven vestides d'una manera ben vistosa. El cotxe va parar en un semàfor. S'acabava d'anunciar que les gosses havien tornat de l'espai i vam veure tot de gent que ens envoltava, picant de mans i mirant-nos. Hi havia molts periodistes al voltant del cotxe i les càmeres no paraven de disparar flaixos. Gazenko va pensar que les gosses es podien espantar i li va demanar a Ludmila Radkevich que les agafés fort. Vaig ensopegar sortint del cotxe i de poc que no caic amb les gosses, però em van aguantar. Hi havia moltíssims periodistes soviètics i estrangers i em vaig poder aguantar dreta. Uns periodistes francesos van donar l'enhorabona a Ludmila i a les dues gossetes pel segon aterratge reeixit.
La Belka i l'Estrelka es van quedar a l'Institut Mèdic de l'Espai després del seu vol. L'Estrelka va formar una família al cap de 6 mesos. Tots els cadells van néixer absolutament sans i se'ls van quedar diversos membres de l'institut, tret d'una femella que es va dir Pushinka i que Nikita Khrushchev va regalar a Jacqueline Kennedy. Així, una descendent d'una de les primeres gosses que van anar a l'espai va començar una vida nova a la Casa Blanca. És fàcil imaginar-se què devia pensar Kennedy quan es mirava aquell animal que personificava un èxit soviètic. Però no va trigar gaire a sorgir un heroi nacional als Estats Units. Pocs mesos després de la Belka i l'Estrelka, l'estrella va ser un ximpanzé de 4 anys que es deia Ham. A finals de l'any 1959, van portar 40 ximpanzés a la base aèria de Holloman, a Nou Mèxic. Un d'ells s'havia de convertir en el primer astronauta americà. Durant l'any següent els van anar preparant, van aprendre a reaccionar davant determinades situacions, es van entrenar molt i es van acostumar als vestits espacials. Finalment, 2 ximpanzés es van convertir en alumnes de primera, el Ham i l'Inos. 4, 3, 2, 1, 0. Here it goes, 0. There it goes, it's up in the air. Aquestes són les imatges del primer vol del Ham. El 31 de gener del 1960 va fer un vol suborbital amb la nau espacial Mercury. Des del començament, el vol no va anar com s'havia planejat. Per començar, la nau anava a una velocitat de 250 quilòmetres en lloc de 185. El Ham havia de tocar un determinat botó quan veiés un senyal. Si s'equivocava, rebia una petita descàrrega elèctrica. Però hi va haver un error en el sistema i el ximpanzé rebia descàrregues toqués el botó que toqués. Per algun motiu, durant l'entrada a l'atmosfera, la pantalla aïllant de calor es va fer malbé. El Ham podria haver mort cremat. I encara hi va haver un altre problema. La càpsula del Ham va acabar al mar, però el portaavions hi va arribar a temps i l'animal es va salvar. El Ham es va convertir de seguida en un heroi americà. Va sortir a la televisió i va inspirar moltes pel·lícules i llibres. Més endavant el van portar al zoo de Washington, on el va anar a veure molta gent. A començaments dels anys 60, Nikita Khrushchev va demanar que s'enviés un home a l'espai tan aviat com fos possible. Korolev hi va posar una condició. L'home només aniria a l'espai després de 2 llançaments reeixits amb gossos. La primera prova es va programar per l'1 de desembre del 1960. El llançament de la nau que portava la Txolka i la Mushka a bord va començar bé, però després es va produir un error en el sistema i la nau es va començar a desviar de la seva trajectòria. Havia d'aterrar al mar del Japó, en territori japonès, però en aquell cas la cosa no havia de sortir bé. La nau espacial va explotar i les 2 gosses van morir juntament amb els secrets del govern. El 9 de març del 1961 van enviar una gossa, la Chernushka, sola a l'espai. El seu company va ser un maniquí que va rebre el nom humorístic d'Ivan Ivanovich. El llançament va ser un èxit. Tot va sortir com estava planejat i la Chernushka va tornar sana i estàlvia. El 25 de març, l'Ivan Ivanovich va anar a l'espai per segon cop. Aquest cop acompanyava la gossa Zvezdochka. Aquell va ser l'assaig complet del futur vol amb un home real a bord. Aquell dia, Korolev ja sabia el nom del primer cosmonauta humà.
quedaven 18 dies pel vol de Yuri Gagarin. Es van enviar 48 gossos a l'espai. 20 van morir. Gairebé el mateix nombre van morir als laboratoris. Els seus noms pràcticament s'han oblidat, però el que sí que recordem és que van ser ells els que van obrir pas perquè l'home pogués volar a l'espai. Es van enviar molts gossos i molts micos a l'espai, però també hi va anar un felí. El 18 d'octubre del 1963, Félicette, una gata blanca i negra trobada als carrers de París, es va convertir en la primera cosmonauta francesa. El llançament va tenir lloc a Algèria, a la base de Hammaguir. Van enviar el coet Véronique AG-1 fins a una alçada de 200 quilòmetres amb la gata a bord. Al cap de 13 minuts i 13 segons, la Félicette va aterrar sense problemes amb un paracaigudes. Aquesta gata ha sigut l'animal més tranquil que s'ha enviat a l'espai. El sistema vestibular dels gats funciona d'una manera diferent. Els gats sempre aterren sobre les potes quan cauen. I, per tant, a la gata li era més fàcil acostumar-se a les condicions de l'espai. Molt més fàcil que qualsevol gos, per exemple. Els gats tenen una mena de brúixola dins que els ajuda a trobar la direcció correcta. Recordo una vegada que vam marxar i la nostra gata ens va trobar. Va saber arribar fins a nosaltres. Al començament hi havia 30 gats. A tots se'ls preparava de la mateixa manera, però molts s'acabaven descartant perquè pesaven massa. La veritat és que estaven molt ben alimentats i molts es posaven massa grassos i quan guanyaven pes es tornaven mandrosos. L'any 1969 van tancar la base de llançament algeriana perquè el 1962 Algèria s'havia declarat independent. Es van cancel·lar totes les investigacions i aquest va ser un dels motius pels quals França no havia enviat mai un home a l'espai. L'any 1961, després del vol de Gagarin, John Kennedy va prometre que el primer home que aniria a la Lluna seria nord-americà. I aquest va passar a ser el principal objectiu de la NASA durant anys. El 20 de juliol del 1969, finalment va tenir lloc aquell esdeveniment tan esperat. Els astronautes nord-americans Neil Armstrong i Edwin Aldrin van aterrar a la Lluna a bord del mòdul lunar Eagle. Semblava que la Unió Soviètica havia perdut la cursa per arribar a la Lluna. Però era realment així? Al gener del 1959, l'estació automàtica soviètica Lluna 1 va ser la primera que va arribar a la Lluna. Al setembre del 1968, la sonda Zond 5 va fer la volta a la Lluna, a la qual es va acostar fins a un màxim de 1.950 quilòmetres i va tornar a la Terra. Així doncs, unes tortugues, que van tornar sanes i estàlvies, van ser els primers éssers terrestres que van anar a la Lluna. És molt fàcil explicar per què es van triar rèptils. Per fer l'experiment no calien gaires preparatius. Només s'havien de posar les tortugues dins unes càpsules amb una mica d'enciam, verdures i aigua per mantenir la humitat. I ja està. No hi havia cap dificultat. No calia proveir-les de cap altre sistema. Quan van tornar, es va acabar amb les vides de les tortugues en nom de la ciència. Les van sacrificar per examinar-ne els òrgans. És dur dir-ho. Però quan els animals van tornar
Els vam sacrificar per extreure'ls els òrgans i examinar-los. Ja que aquesta mena d'investigació no es podia fer amb humans per tot un seguit de motius. El 22 de març del 1990, a l'estació orbital Mir, hi va néixer un pollet de guatlla. Llavors en van néixer 7 més. Allò va causar sensació. Era el primer cop que naixien uns éssers terrestres a l'espai. Vam veure el primer pollet des del centre de control. En Solovyov va dir: he sentit un piu-piu, devem tenir un pollet. I el va agafar amb les mans i va dir: no és un pollet, és una gallina enorme, tot i que només pesava 6 grams. Дорогой, сразу на свободу захотел. А вот его домик. Откуда он пришел? Нам тоже было очень интересно. Estàvem molt emocionats i volíem ajudar el pollet a créixer i a fer-se gran i fort. Cap als anys 80, el món estava fascinat amb la idea dels llargs viatges espacials fins a la Lluna o fins a Mart. Però per això calia un sistema de supervivència espacial. Un sistema que permetés la vida a bord durant molt temps. Amb les reserves d'oxigen i de menjar de què disposàvem era impossible, i això era un problema. Vam pensar en plantes que podrien proporcionar aliment i vitamines als cosmonautes. I també vam pensar en animals. Però quina mena d'animals? Ocells, perquè proporcionen aliment. Els ous. Per fer l'experiment es van triar guatlles japoneses. Són més petites que les gallines, ponen ous més aviat i en poden arribar a pondre 2 cada dia. Els ous de guatlla són més petits, però contenen lisocims, una substància que reforça el sistema immunològic. Al març del 1990 es van enviar 48 ous de guatlla a l'estació Mir, disposats amb molta cura en uns contenidors hermètics. Treballar amb animals és diferent. No hi ha dia i nit. Tinc coses per fer. Però ell fa piu-piu, com si fos un nen petit. I jo em sento com si fos metge d'urgències o reanimador. Espera't, que tinc coses per fer. I també he de descansar i menjar. Però no li puc dir això. No el puc deixar sol. La intenció era que les guatlles visquessin a l'estació i també ponguessin ous. Però la cosa no va funcionar. No es van poder adaptar a la gravetat zero. I no podien menjar, perquè suraven com plomes dins el seu compartiment. Nosaltres els havíem d'ajudar. Els havíem de donar aigua i menjar. El menjar era semilíquid perquè se l'empassessin més fàcilment. Jo mateix agafava els ocells i els alimentava amb les meves pròpies mans. Als pollets se'ls havia de donar menjar cada 2 hores, però allò era impossible. Els cosmonautes no es podien encarregar només dels ocells. Al cap de 2 dies, les guatlles van morir. Va ser una gran tragèdia pels investigadors, tant pels de l'espai com pels de la Terra. Els cuidàvem com si fóssim de la família, perquè sabíem que estaven indefensos. L'home és diferent, perquè es pot defensar. Però aquells ocellets estaven completament indefensos. No estaven preparats per viure aquella situació. La primera setmana a l'espai és la més dura des del punt de vista de la medicina. Tots els organismes pateixen grans canvis i s'han d'acostumar a la gravetat zero.
Durant un trajecte llarg, els cosmonautes tenen temps d'adaptar-se, però en vols de curta durada no ho poden fer. Havíem d'entendre quina mena de canvis tenen lloc durant els primers 5 o 7 dies a l'espai per poder fer recomanacions pels humans. Per això vam passar a la investigació amb micos. L'any 1983 va començar l'experiment soviètico-americà Bion. Els cosmonautes eren uns macacos rhesus d'una granja de Sukhumi. Vaig anar a Sukhumi a operar els simis. Els havíem d'amputar la cua perquè estiguessin més còmodes durant el vol. També se'ls van fer altres operacions per implantar-los diversos transductors. A més, a cada mico se li posaven uns 30 elèctrodes. Els científics també van crear un menjar i uns vestits especials per ells. He de dir que aquells cosmonautes no eren tan pacients i simpàtics com els gossos. Sempre m'estiraven els cabells quan els anava a veure. Eren molt agressius i no paraven quiets. Els micos estaven dins una cel·la i, per treure'ls a fora, els havies de tapar la boca amb una mà perquè mossegaven i esgarrapaven. Fins i tot es va fer un concurs per trobar els millors noms pels micos. La condició era que havien de seguir l'ordre alfabètic començant per la A. Així va ser com els van enviar a l'espai seguint l'alfabet rus. Hi va haver 6 llançaments de satèl·lits biològics entre els anys 1983 i 1997 i amb ells es van enviar 12 macacos a l'espai. Els 2 últims van ser el Lapik i el Multic, que van fer el vol i van tornar a la Terra sense cap contratemps. Però l'endemà, el Multic va morir. Els responsables van ser els metges, que es van equivocar durant la biòpsia. Quan a Occident es va saber el que havia passat, els ecologistes van atacar el director de la NASA, Daniel Goldin. Un grup d'activistes va entrar al seu despatx i el van amenaçar de fer-li patir el mateix que aquells animals. Després de tot plegat, els Estats Units van abandonar el projecte Bion. Rússia també va cancel·lar l'experiment ben aviat, en part a causa dels ecologistes i en part per les grans despeses. Alguns micos van tornar a Sukhumi i altres van anar al zoo. Teníem els nostres micos al zoo i a Sukhumi també vivien en gàbies especials. Cada cop que el guia passava pel costat de les gàbies, explicava als turistes que aquells micos havien estat a l'espai. Durant els últims 10 anys no s'ha enviat a l'espai cap animal més gros que una guatlla. Peixos, escorpins, tritons, mosques, ratolins, cargols, tots han anat a l'espai. Un cop vam trobar una mosca al vehicle d'abastament. No sabíem com hi havia arribat, però hauria sigut interessant observar el seu comportament. Per desgràcia, la vam perdre al cap d'un parell de dies. De vegades em preguntaven com es pot aguantar una mosca en un sostre. Observar una mosca a l'espai és increïble. El 10 de juny del 2009, 6 voluntaris del projecte Mart 500 haurien arribat a l'òrbita del planeta vermell. S'hauria perdut la connexió amb ells a les 2 de la tarda, hora de Moscou. El Mart 500 és el projecte espacial més important de l'actualitat. El seu objectiu és agafar experiència i preparar l'home per volar fins a Mart. En aquesta investigació hi participen 6 voluntaris que experimenten la influència de l'aïllament, els espais tancats i l'estrès. Però en aquest projecte també hi ha uns altres herois. 20 macacos rhesus.
Ells participen en l'experiment més perillós. Reben la influència de la radiació espacial. Això és el que passaria durant el viatge interplanetari. Creiem que, si no hi ha cap radiació extraordinària i el vol va bé, la radiació és superior a la de la Terra i també hi ha gravetat zero. No diran les famoses paraules de Gagarin. Som-hi. No somriuran a càmera, ni faran entrevistes, ni firmaran cap autògraf. Però potser tornaran a ser els primers. Potser algun dia aquí, al planeta vermell, on no ha estat mai cap home, el primer senyal el deixarà un simi.